Avui fem unes mandonguilles de peix, una variant de mandonguilles de peix, i a part del peix l'únic que necessitem és per fer un bon sofregit, ceba, tomàquet. Després, per fer les mandonguilles, hi posarem all, pa ratllat, el rovell d'un ou i el peix en si, que hi ha 300 grams daurada, 300 grams de llobarro i 300 grams de bruixa. I després per la picada tindrem avellanes. Aquí tenim tot el peix picat, aquí hi ha uns 850 grams. És la part més laboriosa, juntament amb fer l'embolat de les mandonguilles. S'hi trigareu una bona estona, mitja horeta ben bona. Això ara ho salpebrarem i posarem la resta d'ingredients. All ben picadet, julivert, un rovell d'ou i pa ratllat. Hem barrejat tots els ingredients que us comentava. Aquí hem posat julivert picat, pa ratllat, un rovell d'ou, sal, pebre, i hem afegit za'atar i ara estem bolejant les mandonguilles. Ens hem muntat les mans amb oli perquè no se'ns enganxin tant. Al ser peix, amb carn també ho fem, però unteu-vos-ho millor les mans amb oli i ho agafeu una mica ull. Agafeu una mica així, una miqueta. Llavors poseu la mandonguilla aquí. Ai, mira què acabo de trobar. He trobat l'espina que es trobaria al meu fill sempre. Llavors fem així, més o menys, posem així la mà, l'altra mà aquí i fem així. Llavors, més o menys, ens queda una mandonguilla. Un cop hem bolejat totes les mandonguilles, les passem per farina i ara ja estem escalfant l'oli per fregir-les. I com us dèiem, fregim les mandonguilles de peix uns 2 o 3 minuts per banda màxim i després les posem en un paper absorbent perquè deixi d'anar l'excés d'oli. Per fer la salsa estem fent un sofregit de ceba i tomàquet. Primer hem posat la ceba amb l'oli de fregir les mandonguilles, l'hem tingut un quart d'hora i ara fa un parell de minuts hem posat el tomàquet. El tindrem més o menys 10 minuts més, retirem l'excés de greix que ja es veu aquí i mentrestant prepararem la picada. Després, quan retirem l'excés de greix, posarem farina, el brou de peix i ho deixarem coure uns 20 minuts. Això serà la salsa de les mandonguilles. Ja tenim la salsa feta, l'hem posat a la cassola i hem afegit les mandonguilles, la picada i farà xup-xup uns 10 minuts. I finalment només ens queda servir aquesta magnífica recepta de mandonguilles de peix per triomfar.